Hola, hola. Molt bé. Doncs comencem l'última taula d'aquest curs, centrada precisament en el paper que juguen les polítiques culturals en els drets de la petita infància. La taula porta per títol Com promoure els drets culturals de la petita infància, arts i participació en la vida cultural i comunitària dels infants de 0 a 6 anys. Vull començar a agrair a la Maria i al conjunt de les persones que estan desplegant aquest curs, perquè no sempre és habitual que en un curs centrat en petita infància o en polítiques educatives s'incorpori una mirada concentrada des de les polítiques públiques en cultura, des de les polítiques culturals. No? I pensem que aquesta vinculació, no, entre les polítiques de petita infància i polítiques culturals, doncs segurament d'una forma inexplicable, sovint, no, si fem una mirada retroactiva dels últims 30-40 anys, doncs segurament ha estat massa lluny, massa distanciada. No? I és per això que volia començar aquesta taula, aquesta conversa, que m'agradaria també obrir-la ràpidament al conjunt dels participants i les participants que esteu aquí, per veure quina és aquesta distància i per què s'ha configurat aquesta distància, perquè segurament si mirem aquests elements també podrem identificar quins són els actius que tenim precisament a les polítiques culturals que ens ajuden a potenciar aquest vincle, no, entre polítiques culturals i petita infància. No? D'on venim en l'àmbit de les polítiques culturals si mirem en una perspectiva dels últims 30-40 anys, per posar una xifra aproximada, però que no és exacta. No? A mi m'agradaria centrar-me en identificar quins són els elements, quins són els actius, quins són els valors que la cultura ha ocupat en la política pública, si voleu, més hegemònica o més arquetípica, que han impulsat ministeris de cultura, departaments de la Generalitat i diferents àrees regionals o institucions com l'Institut de Cultura de Barcelona, no? Des d'una perspectiva municipal. Segurament un dels elements més centrals que ha caracteritzat aquestes polítiques culturals té a veure precisament amb la voluntat de vincular la política pública en cultura amb el fet d'exposar, no? De generar una sèrie de programacions vinculades a la idea de l'excel·lència. No? L'excel·lència cultural com un fet que ha nodrit, segurament des de mitjans del segle XX, bona part de les polítiques públiques. És a dir, què és allò que val la pena ser gaudit pel conjunt de la ciutadania, no? I, per tant, com això també comporta una mirada sobre el món, no? I una sèrie de jerarquies, que són jerarquies culturals, que són jerarquies de classe, que són jerarquies de gènere, no? I que també ocupen, no? I venen a reforçar velles centralitats des d'una perspectiva del paper que juguen les institucions culturals en la promoció de la cultura. No? Aquesta és una línia clarament desenvolupada i que segurament avui dia encara juga un paper en la dinàmica general de les polítiques culturals. No? Un altre element absolutament central i determinant en aquestes polítiques culturals és, des d'una perspectiva de quin valor juga la cultura, és el vincle de la cultura amb el fet econòmic. El valor capital de la cultura és un dels vincles, és un dels elements absolutament centrals en el desplegament de polítiques públiques en els últims 30-40 anys. No? És a dir, entendre la cultura, en aquest cas, com un recurs vinculat a l'economia, com un recurs econòmic que ens permet, per una banda, doncs, crear tota una sèrie d'estratègies que el que volen és promoure l'economia productiva de la cultura, és a dir, aquells elements que estan vinculats amb la indústria o les indústries culturals, en el sentit més ampli, però que ha conformat bona part de les estratègies públiques des de totes les àrees governamentals que ens puguem imaginar. I un altre vincle aquí, i crec que és determinant també entendre la cultura com un recurs no només per la pròpia economia productiva de la cultura o per la pròpia indústria cultural, sinó per altres economies. La cultura com un recurs per el turisme, la cultura com un recurs pel desenvolupament urbanístic de les ciutats, que ha donat peu també a l'especulació, la cultura com un recurs per altres indústries com la publicitat, el màrqueting, etc. Aquest ha estat un element o un marc absolutament central en l'esplegament de les polítiques públiques en cultura i davant d'això el que m'agradaria començar a situar abans d'obrir la taula són alguns elements que ens ajuden a contraposar precisament aquest marc. És a dir, quins són els elements que conformen el valor públic o els elements que conformen l'interès general, els actius que té la cultura des d'aquesta mirada de l'interès general. No? Llavors, en primer lloc, dic quatre o cinc característiques que crec que ens ajuda també a crear un marc de ressonància amb les polítiques de petita infància. La cultura, no? Des de la perspectiva de les capacitats que li podem donar amb aquesta mirada de política pública, té la capacitat, no, de crear, de representar i de crear
sentits de pertinència, no? De desplegar espais oberts, accessibles i diversos, amb aquesta capacitat de representar el conjunt de les identitats possibles i que cohabiten en el nostre espai, no? Des d'aquesta perspectiva, la interculturalitat o la diversitat és un element absolutament central que la pràctica o el fet cultural porta en el seu propi ADN, no? Pensem, de fet, que a Barcelona vivim, cohabitem amb gairebé un 30% de ciutadania que no és que hagi nascut fora de la ciutat de Barcelona, sinó que ha nascut fora de l'estat espanyol. Per tant, aquesta mirada de crear aquest sentit de pertinença, de capacitat de representar el conjunt d'identitats culturals que ens travessen en aquest marc de ciutat, doncs és un actiu que la cultura té i d'una manera molt, molt rellevant. La cultura també té la capacitat precisament de promoure espais de cooperació, de col·laboració entre col·lectius, entre comunitats, entre entitats, entre empreses també, no? Perquè en la seva pròpia dinàmica té aquest potencial d'activació de capital social, no? Un altre element vinculat a aquesta idea del valor públic o de l'interès general de la cultura podria ser la capacitat que té el fet cultural, no? De potenciar, doncs, un actiu, una mirada crítica, una autonomia creativa que d'alguna manera permet, doncs, decodificar, no? Aquells codis, aquells elements que ens atreveixen també des de la perspectiva de l'accés a la informació i de l'accés a continguts culturals i que, per tant, també ens ajuden a proposar, doncs, noves mirades que obren ventalls d'oportunitat, que obren altres oportunitats, no? I en últim terme, m'agradaria col·locar també com aquest element vinculat a aquest valor públic de la cultura, aquesta idea, no? Molt, segurament molt manida, però que cal concretar i connotar des de les polítiques culturals, que és la idea de la sostenibilitat, no? Entesa com la interacció de la pràctica cultural amb el medi ambient, amb el medi amb el que convivim, però no només, no? Entendre la sostenibilitat vinculada amb la capacitat, no? De desplegar una transformació del territori que sigui sostenible, que tingui en compte les identitats i les realitats socials, culturals i les desigualtats que hi han inscrites en aquest territori a les ciutats, no? I per tant també passar d'una lògica que també ha imparat, si voleu, en aquests últims anys, de la descentralització cultural, és a dir, aquesta capacitat que té una vella centralitat cultural de produir, de programar una sèrie d'activitats i portar-la a una mal anomenada perifèria, per començar a treballar des d'una perspectiva de la capacitat de reconèixer que en aquestes mal anomenades perifèries hi han inscrites una sèrie de pràctiques, de dinàmiques socials i culturals que han de ser reconegudes per la política pública. I des del fet cultural molt especialment. És a dir, passar d'una lògica de la descentralització a una lògica de les noves centralitats culturals en aquest sentit, no? Per tant, aquests elements ens ajuden a configurar una visió una miqueta més àmplia, no? Que ens ajuden a contraposar també, davant d'aquesta idea de la cultura com un recurs econòmic, la cultura com a un dret, no? I aquí és on entrem precisament en el marc d'aquesta taula, no? La cultura com a un dret és tot un sistema també de pensament i de reflexió ampli i gran, que avui anirem desgranant, que té moltes derivades, no? Però que històricament està molt connotat per el dret a accedir a continguts culturals sense discriminació, no? D'origen, gènere, classe, etc. Aquest fet arquetípic del dret a la cultura s'ha anat desplegant, no? I l'hem anat desplegant amb diferents estratègies per incorporar d'una manera molt efectiva, i crec que té molt a veure amb el conjunt d'elements que s'estan abordant en aquest curs, amb el dret a la participació cultural com un element absolutament central dintre d'aquestes estratègies, no? I quan parlem del dret a la participació des d'una mirada de les polítiques culturals, parlem del dret a la participació del conjunt del sector cultural, que no ens el podem deixar fora, ni molt menys, no? És el dret a la producció cultural, el dret a la recerca, el dret a l'experimentació, i reforço aquesta idea del dret a l'experimentació perquè també té derivades en l'àmbit de les polítiques educatives i de les polítiques de petita infància, i el dret a la participació també no només del sector cultural, sinó del conjunt de la ciutadania, és a dir, que tot ciutadà ha de tenir el dret a poder representar la seva identitat cultural, sigui quina sigui aquesta. I per tant, les polítiques públiques han de generar els recursos, els elements, els programes, la capacitat instal·lada també a nivell d'institucions i d'equipaments per poder garantir precisament aquesta capacitat de participar del conjunt de la ciutadania. Els drets culturals al mateix temps no es poden quedar aquí, no? I des d'una mirada contemporània, de política pública actual, cal també crear nous vincles, no? Anar més enllà una miqueta del marc tradicional de les polítiques culturals o de la mirada de què és cultura, no? Per tant, aquests nous vincles s'han de treballar vinculant cultura amb innovació, cultura amb tecnologia, amb ciència, amb treball, és a dir, les polítiques sociolaborals no poden quedar fora també de la reflexió dels drets culturals. I una
si voleu, una reflexió amb la que m'agradaria donar ja pas a la taula, és pensar si aquests nous vincles han d'incorporar també aquest vincle entre, més enllà de la política i de la cultura i l'educació, la cultura i la petita infància com un fet més enllà dels àmbits educatius, que també, i això ho abordarem. I és per això que tenim aquí avui aquesta taula amb tres convidats i convidades de luxe, que tenen una llarga trajectòria precisament tant en la reflexió com en l'acció al voltant del paper que juga el fet cultural en la capacitat de generar dret, accedir i a participar, i que entro a presentar. En primer lloc tenim l'Esther Bonal, que és, a part de música, és experta en pedagogia musical i directora de Xanfrà, que sabeu precisament que és un centre de formació, educació en música, acció social i comunitària aquí, a tocar, al Raval, i a més tenim la sort que és vicepresidenta del Consell de Cultura de Barcelona, amb la que compartim moltes converses i moltes estratègies també per poder treballar en aquesta perspectiva. Ens acompanya també l'Enric Aragonès, que és músic, ha estat professor del taller de músics, de l'Escola de Música d'Hospitalet i de l'ESMUC, i que actualment és director de l'Aliança d'Educació 360, que precisament treballa el fet de les polítiques educatives fora de l'escola, i és un dels temes que treballarem en aquesta conversa. I per últim, el Nicolás Barbieri, que és professor agregat de la Universitat Oberta de Catalunya, és investigador en l'àmbit dels drets culturals i molt centrat en les desigualtats, també en aquest accés a la cultura i a la participació cultural, i també és un dels impulsors de la primera enquesta sobre drets culturals, abans sobre participació cultural, que s'ha fet des d'aquí també, des de Barcelona, i sense la qual segurament no tindríem les dades, les evidències necessàries com per poder també afinar certes polítiques públiques. Per tant, us passaré la paraula, en primer lloc al Nico, i després continuarem, precisament per entendre aquesta idea de l'entorn de l'accés i la participació cultural, quina derivada, no?, més enllà de l'educació, pot tenir en l'àmbit de la petita infància. Nico. Gràcies. Moltes gràcies, Maria, per convidar-nos, i la veritat és que estic molt content de compartir aquesta taula amb els amics, amigues, i també estic molt content i molt nerviós perquè aquí hi ha l'Anna, que és la directora de l'Escola Bressol dels meus fills i filles, o del meu fill i filla. Per tant, estic molt content però molt nerviós. I ara a l'entrar m'ha dit: ara entenc molt les teves intervencions a les reunions de pares. Ara que t'he vist aquí, ho entenc tot. Bueno, doncs, de veritat, estic molt content. I estic molt nerviós, perquè és públic selecte, diguem-ne, l'Anna. Doncs jo crec que el fet, el Dani una mica ho apuntava, no?, l'existència d'aquesta taula, no?, d'aquest espai que estem tenint aquí, és bàsicament un reconeixement, una reivindicació, un reconeixement de que fins ara tipus d'espais no han existit de forma permanent, sovint i estructural. És a dir, i faig crítica respecte al paper, per exemple, de la recerca i de la universitat. A veure, l'Esther m'ha salvat. No? Molt bé. És a dir, els que ens dediquem, us dediqueu, per exemple, a la recerca sobre temes de desigualtats en la infància o desigualtats urbanes, han prestat molt poca atenció al paper dels drets culturals i a les desigualtats específiques en l'àmbit de la cultura vinculat a la infància o a la ciutat. Això, els que estem aquí sí que estem convençuts, convençudes, que és important, però us ho dic de debò, això no està en l'agenda de recerca i jo m'animo a dir, tampoc està en l'agenda política com a tema central. No? Per tant, jo crec que la primera reivindicació és aquesta, l'existència d'aquesta taula és important. I d'altra banda, no?, la mirada des de la banda cultural o del sector o del camp professional de la cultura també ha de ser autocrítica i pensar en que molt poques vegades pensem i es pensa en els drets de la infància o els drets de, en aquest cas, de la petita infància en l'àmbit cultural. No? Hi ha moltes altres preocupacions, com ja va fer la seva ressenya el Dani, i crec que aquí hem de fer una segona reivindicació. No? Per tant, espero que aquest sigui també un punt d'inici per un camí que posi aquest tema en l'agenda de debò, una agenda central, i no simplement en els esforços puntuals i particulars de les persones que sou aquí i que sóc plenament conscient que esteu molt implicats i implicades. Vale, en tot cas, havia preparat una presentació, però no la faré servir tota, sinó que, enllaçant amb el que deia el Dani, sí que vull fer èmfasi en una cosa. Quan parlem del dret a participar en la vida cultural, i particularment del municipi i de la ciutat, clar, no ens hem de pensar que només estem parlant del dret a accedir, i tampoc per la petita infància. No és només accedir al que altres generen, no? Que és important.
És a dir, és molt important que els infants puguin fer-ho. Però també estem parlant del dret a la pràctica. I quan parlem de pràctica, apareix un element clau, que és la formació. Formació formal, però també la no formal, la informal. Per tant, obrim un camp molt, molt potent, que és el de l'expressió. No? Els infants en l'edat de 0-6 tenen molt a expressar en termes culturals. I, per tant, jo crec que aquest és un segon focus claríssim que hem de poder abordar quan parlem del que estem parlant avui. I després, dos altres elements dels quals parlem molt poc quan parlem de drets culturals i dret a participar en la vida cultural. Un és el fet de fer-ho en comunitat. És a dir, el fet de fer-ho entre persones diferents. Trobar-nos entre persones diferents, entre infants que siguin diferents i puguin compartir un espai, una comunitat, com ja també es parlava en la sessió anterior. Però parlem molt poc d'això. I això és dret a participar en la vida cultural, també. I l'última, que potser sortirà i l'abordarem després, és el dret a formar part de les decisions claus sobre qui governa i com es governa la cultura, la ciutat, les nostres comunitats. Per tant, aquí hi ha moltes coses a fer també, jo crec, d'una manera específica i singular amb els infants. No de la mateixa manera que ho fem amb els adults, però sí que tenen molt a dir i molt a participar, molt a exercir el seu dret en aquest àmbit, en la presa de decisions públiques sobre com serà la seva vida cultural. Val? Això per situar. I només unes dades també per intentar explicar-vos quines són per mi i per gent amb la qual hem estat treballant un temps, les nostres preocupacions quan parlem de drets culturals de la petita infància o de la infància en general. No? Vam fer aquesta enquesta, que és la primera enquesta de drets culturals, que venia d'una primera enquesta prèvia sobre participació, però aquesta li vam voler anomenar drets culturals, i això ho va impulsar l'ICUB, amb l'Observatori de Dades Culturals, amb la Montse Tor, l'Assumpta Manils, i vam fer una enquesta que ens permetés parlar de tres tipus de barris a la ciutat. Barris de renda alta, renda mitjana i renda baixa. Sí? I una de les preguntes claus, no entro en el detall metodològic, perquè tampoc té massa sentit, però no sé si es veu bé, però una de les preguntes claus que fèiem era quin tipus de pràctica cultural, activitats, fas en família, amb els teus fills, filles menors d'11 anys. Evidentment no cobrim específicament la franja 0-6, però està inclosa. Les dades són molt, molt significatives i crec que ens donen dos missatges molt, molt claus, molt claus, que són paradoxals. Hi ha unes quantes dimensions de pràctica cultural dels infants, moltes vegades en família, en les quals veiem una certa equitat, una certa, si voleu, igualtat, o una certa, un cert exercici equitatiu del dret a participar en la vida cultural. Per exemple, fer sortides a la natura, no? O espais de natura de la ciutat. Això també es parlava en la primera sessió o en la darrera sessió d'aquest matí. Explicar-los un conte abans d'anar a dormir. Aquí comencem a veure, mireu com en els barris de renda baixa, i ara comença a haver una certa diferència, anomenem-li desigualtat, si voleu, en relació amb els barris de renda alta. Explicar-los un conte en família en qualsevol moment del dia. Després, cuinar plegats, fer manualitats. I tot això em diré, però això realment és cultura? Sí. Això també forma part del dret a participar en la vida cultural de la ciutat, com per exemple compartir jocs, o cantar, ballar, tocar instruments, que és una altra dimensió clau, on també es comencen a veure desigualtats, anar a espectacles diversos, i també l'última, que és la de dimensió més institucional, si voleu, jo crec que és molt interessant que la posem sobre la taula. Perquè és tot el que té a veure, no?, amb la relació també entre cultura i educació, però més enllà de l'escola, que és si anem a la biblioteca, als centres cívics, casals o altres espais similars, en família, amb els nostres fills i filles. Mireu la important diferència, desigualtat, alumnem-la, perquè hi ha una relació sistemàtica, no?, de diferència entre barris de renda baixa i renda alta. Per tant, aquí tenim un element clau. I crec que aquí, en aquesta diapositiva, parlem de moltes coses. No? Parlem, com deia abans, del dret a accedir, però també del dret a pràctica, a formar-nos, el dret a fer-ho en comunitat, hi ha moltes activitats d'aquestes que són comunitàries, i també el dret, potser, per què no, adaptar les nostres biblioteques, els nostres centres cívics als infants, no? De manera que també ells i elles puguin sentir-los com a espai propi. Per cert, parlant de biblioteques, parlàvem l'altre dia en la presentació del Pla Director, es veu molt clarament com el tancament de biblioteques va afectar força més a les persones que viuen en els barris de renda baixa. Parlo de l'època de la pandèmia, que ara sembla la prehistòria, però que encara això té repercussió avui dia. El tancament d'espais culturals educatius va afectar molt més a la petita infància de barris de renda baixa. Per tant, jo, si voleu, per no tampoc monopolitzar, ho deixo aquí. El tema era parlar de què parlem quan parlem de drets
culturals i del dret a participar en la vida cultural de la ciutat, parlar de desigualtats, però també parlar de les diferents maneres en què podem abordar aquesta desigualtat. No pensant només en la cultura en majúscula, la cultura com a producte objecte, sinó també la cultura com a forma i com a espai de pertenència també pels infants. Gràcies, Nico. Esther, des de la trinxera, la que esteu des de Sant Fran, no?, en el dia a dia, d'aquest vincle entre cultura, educació, infància, com ho veieu, no?, aquest vincle, i quina és la potencialitat que caldria aplicar? Bé, bon dia i gràcies, em sumo als agraïments. Jo d'entrada, bueno, jo li agraeixo molt l'esquema al Nico, tira enrere l'esquema, que m'agrada molt. Perquè no sabia molt bé què explicar-vos, però ara em sembla que ja ho sé. Aleshores, quin exercici hem intentat fer des de Xanfrà i des d'altres espais, com Xanfrà, com pot ser Riba Orquestra, com pot ser Voces, com poden ser molts i molts espais, eh? Jo estic aquí com a Xanfrà, però... D'entrada, bueno, aclarir que Xanfrà no és una escola de música, sisplau, que ningú digui això. Xanfrà és un espai socioartístic, podem dir-li una cosa així, que funciona molt des de permeabilitat i, per tant, això ha anat generant que s'hi faci música, s'hi faci teatre, s'hi faci breakdance, s'hi faci ràdio, s'hi faci producció musical, i potser l'any que ve farem un taller de drag queen, perquè hi ha un jove que ho està demanant. O sigui que ja veurem què farem. Passa molt per el que passa de la demanda en l'entorn, i això em lliga molt amb això que deia ara el Nico, que em sembla molt important. Que entendre que qualsevol procés, escola bressol, espai familiar, un espai socioartístic que vulguem generar, un espai públic que volem, que volem veure amb els ulls de l'infant, necessita un temps de vinculació, de coneixement mutu, de que ens hi habituem. Sí? No sé quants anys fa que les escoles de música de la ciutat de Barcelona estan fent els tallers de Maranador, fa molts anys ja. No? I ara estan molt consolidats aquests tallers. No? Hi ha moltes famílies que hi venen. I, de fet, centres, espais com Xanfrà, s'ha copiat aquest model de les escoles municipals de música per poder accedir a través de l'enllaç amb la Fundació Escó a mares amb el nivell, diguéssim, de situació vulnerable. No? I això ens ha permès. Què ens ha provocat això? Descobrir resistències. Descobrir resistències de... allò que fem i de com ho fem. Val? Aleshores, jo parlaré de resistències. Quan ho aterrem, què passa? No? Què ens passa? Doncs jo ho diré des de 5 punts. La realitat és que vivim en una societat, per molt que els que estiguem aquí vulguem remar en contra, jo sempre dic que remem en barquetes contra un tsunami. Sí? El tsunami se'ns jalarà. Però... hi ha polítiques educatives i culturals que ens ajuden a posar-hi més resistència. Això és veritat. Val? Però no, seguirem remant. Aleshores, amb què ens hem anat trobant a mesura d'aquests 18 anys de desplegar Xanfrà? Que hi ha una percepció creixent de que tothom prioritza la meva necessitat. El meu dret. Això és el meu dret. I tu estàs aquí per servir-me. Sí? Seré una mica dura, amb això. És un tema d'individualisme i d'egoisme creixent que ens està afectant a totes, a les famílies, als professionals, a les institucions, als sectors. Val? I quan diem que necessitem fer feina interinstitucional, també l'hem de fer interterritorial, també l'hem de fer entre els espais públics i privats, entre el dins i el fora, tota la feina que s'està fent des d'aquesta perspectiva que també hi ajuda molt l'Aliança 360 i que hi ajuden molt les polítiques que s'estan fent. Hi ha molta gent en l'administració pública, en els espais de fundació privada, en els espais vostres professionals, que està fent molt bona feina. I això vagi per davant. Però la resistència és molt bèstia. És molt gran. És molt difícil. S'ha de fer molta, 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 deixeu-m'ho dir, ja sé que estem parlant de cultura, pedagogia. S'ha de fer molta pedagogia amb les famílies, se'ls ha d'explicar molt bé què són drets, però què són responsabilitats. Sí, hem de compartir tot això. Una altra cosa que fomenta la nostra societat és la desconfiança en allò que percebem com estrany. Això es tradueix a nivell de segregació escolar, això es tradueix a nivell de
no acceptar la diferència en el mateix claustre quan algú argumenta d'una altra manera, la dificultat que tenim per escoltar-nos, com deia abans la companya, i comprendre'ns i no jutjar-nos, no? I ser capaços de posar-nos d'acord des de la discrepància, que a vegades també hi és, no? És una gran dificultat. I això genera que ens posa molts pals a la roda per evolucionar des d'una realitat multicultural a realment una perspectiva intercultural i transcultural. Perquè vivim i venim d'una societat jerarquitzada. I les escoles són jerarquitzades. El llenguatge que nosaltres parlem en els nens i nenes forma part del llenguatge blanc de classe mitja de l'escola que es va generar, que ens sembla que és la cultura que toca. I naturalment haurem de prendre partit per un model cultural institucionalitzat. Jo li deia ara a l'Enric, no, que cada vegada estic més punky, o sigui que fem un cas relatiu. Com més gran em faig, vaig a pitjor. La construcció de societats que són màtrics de bombolles estanques, impermeables entre elles. I això és una resistència molt gran que tenim. I ens costa molt. Ens costa molt trencar-ho. I hem de ser conscients que això ens costarà molt. La promiscuïtat, que diu Byung-Chul Han, que jo hi estic molt d'acord, i la manca de vincle, que es tradueix en la por al compromís. Per tant, hi som. Però tenim un sistema que per la protecció laboral, ara parlo d'educació, ara ho parlàvem amb el Lluís, permet que els claustres no siguin estables. La precarietat laboral fa que moltes vegades educadors i educadores socials, que estarien molt vinculats al territori, no hi estiguin. I per tant, que famílies i nens i nenes que necessiten urgentment vincular-se, els hi vagin passant els agents vinculants com a passavolants, que costa molt aleshores generar. Sí, hi has de ser, t'has de comprometre. I estem en una societat on el compromís no està de moda. Deixeu-m'ho dir així. I una altra cosa que ja s'ha apuntat, i amb això acabo, que és la mercantilització de la cultura i de l'educació, tan arrelada de la que ens parlava abans el Dani, i contra la que moltes polítiques que s'estan fent actualment i volen remar en contra, és d'una gran dificultat. No sé si heu estat al Saló de l'Ensenyament. Jo no hi vaig estar. Hi va anar un company del comitè executiu perquè jo estava fora. Per cert, vaig estar a Donosti veient la Tabacalera, un espai que hem d'estudiar, molt ben estudiat. Nosaltres estàvem fora, però l'Amadeu hi va anar i em va estar enviant cartells de propaganda dels estands. Tenim molta feina. Tenim molta feina. Perquè promouen un tipus d'excel·lència que també hauríem de posar-nos d'acord què és l'excel·lència. No? Per al Serge Alabert, que és un gran ballarí, diu que l'excel·lència és aquella experiència compartida que té lloc quan algú des d'una proposta cultural i artística aconsegueix que qui accedeix es commogui, es remogui i es sotregui. I això no té a veure amb tocar Paganini. Té a veure amb altres coses. Gràcies. Gràcies, Esther. Bé, Enric, tu com a responsable de l'Aliança Educació 360, no, que esteu centrades en precisament en aquesta voluntat de lluitar contra la desigualtat d'oportunitats específicament fora de l'àmbit escolar, no? Precisament el fet cultural, no, la pràctica cultural que deia abans el Nico, aquesta capacitat de pràctica cultura és una de les eines fonamentals, no? Això em ressona molt, precisament aquesta cosa fora de l'escola, aquest concepte que vaig tenir la sort d'aprendre de la mà de l'actual ministre d'Universitats quan era tinent d'alcaldia de Cultura, que és aquest concepte de la motxilla cultural, no? És a dir, que segurament la diferència principal entre un alumne que surt d'un institut o d'una escola privada de la zona alta de la ciutat o un alumne que surt d'una escola o un institut públic d'un dels barris amb dificultat en accés a la renda no és precisament el títol curricular, sinó és tota aquesta motxilla cultural que té a veure amb les experiències familiars, no? Amb el capital social que té el seu entorn o amb l'accés a activitats culturals que va més enllà de la pràctica educativa, no? Per tant, la cultura com un element absolutament determinant en aquesta lluita contra les desigualtats, no? Per tant, vosaltres com plantegeu això més centrats en l'àmbit de la petita infància?
A mi em passa al revés que ha dit l'Ester, que és no sabia què dir, ara ja ho sé. Jo sabia què dir, ara ja no ho sé, perquè sóc l'últim de l'última taula de l'últim dia d'aquest curs. Llavors jo tenia unes notes, quan vaig arribar, que ja no sé on han quedat enmig de tots aquests apunts. Intento centrar-ho una mica, també perquè a més s'hi afegeix que justament he fet un canvi de barret, o sigui, he assumit la direcció de l'Aliança Educació 360 fa 2 mesos i per bé que tinc la perspectiva, tinc molt encara la perspectiva de 10 anys a l'educació musical i a l'educació artística. Llavors, intento centrar. Jo crec que, partint també del marc que han ofert, bueno, tots tres heu ofert, una és... Trobo molt poc interessant qualsevol cosa que no serveixi perquè hi siguin els que no hi eren. Ja està. És a dir, perquè ara ens podríem, i m'agrada que no ho fem, però igual va bé dir-ho, ens podríem posar a constatar com de bé va que la primera infància, no? les arts i la sensibilització i la descoberta i l'expressió i el desplegament d'habilitats motrius i lingüístiques i cognitives, però si això ho anaven a fer igualment, em sembla molt poc interessant. Dos, poc m'interessa si no serveix perquè es trobin els que no es trobaven. És a dir, no? Perquè aquestes pràctiques culturals que uns tenen incorporades més en els seus hàbits que altres, però és que a més les hi tenen incorporades de manera diferent i a més en espais diferents. No? Per tant, la mirada ha de ser també perquè sigui aquest espai de trobada. El Daniel deia justament, no? Parlaves de la capacitat que té la cultura, però que no vol dir que sigui automàtic o que això passi, perquè en el fons, si la cultura té capacitat de sentits de crear sentits de pertinença, pot ser tots els sentits de pertinença, eh? També els de nosaltres pertanyem i d'altres no. També la cultura té la capacitat magnífica i enorme de crear aquests sentits de pertinença. Per tant, la cosa és quines fronteres dibuixa. És a dir, la cultura té capacitat de dibuixar fronteres. La cosa és com d'àmplies són, com de permeables, com on les situem. I el tercer element, que és bastant una de les meves obsessions, és la idea dels itineraris i els recorreguts. És a dir, que cada cop que posem sobre la taula unes pràctiques culturals, bé sigui perquè pensem quines són les barreres d'accés a uns espais, bé sigui perquè pensem què és el que està impedint que unes pràctiques estiguin més esteses o uns hàbits, bé sigui perquè ens preguntem, perquè vulguem, el que deia el Daniel al principi, no? Treure de la perifèria o crear noves centralitats, el que ens hem de preguntar sempre és a què això obre les portes més enllà de la pràctica concreta que ens estem referint. Vaig a parlar de coses concretes, però sembla que estigui parlant de coses absolutament abstractes. La Maria ens deia que no parléssim tant de l'escolar, però vaig a fer un moment. Quan posem una pràctica artística amb agents externs dintre de l'escola, no ha de ser només, i diria jo, ni principalment pel valor que té el que passarà allà a l'escola, sinó sobretot pel que provocarà que passi després en la vida d'aquests infants. No? És a dir, si podem efectivament fer un horitzó molt llarg, que és que s'obrin tots els recorreguts. Amb Educació 360, justament un dels molts referents que hem pres, que és una organització de Chicago, Chicago Learning Exchange, té detectats, ells diuen, 6 gaps en les oportunitats d'aprenentatge, sent el primer conèixer les oportunitats, és a dir, si tu no, ni te n'enteres, no tens la informació del que passa, el segon és poder-hi accedir, etcètera, etcètera, i l'últim, el 6è, és la teva capacitat que aquesta oportunitat educativa t'obri itineraris més enllà. És a dir, si a tu et venen a fer, si anem a fer classes de clarinet a l'escola més segregada del barri més vulnerable, però això no provoca que després la banda que surt a tocar per festa major no sigui només la dels blancs de classe mitjana, ens estem perdent l'última etapa d'aprofitament d'aquestes oportunitats educatives. No? És a dir, si fem uns tallers de teatre a l'escola o al barri, però després el teatre amateur que explica la nostra participació social, comunitària, cultural, no incorpora també els que no ja estaven incorporats,
ens estem perdent aquesta etapa última. Dèiem que aquest concepte d'educació 360 es fixava en el fora, però de fet el 360 és tot. És a dir, la idea és també el que passa fora de l'escola és rellevant per a les trajectòries educatives i per al dret a l'educació, però connectat amb el que passa dins. I sobretot per la connexió i la corresponsabilitat de tots aquests agents. Per tant, també dels agents que porten la missió educativa en el seu core, en el seu nom, els serveis, els equipaments explícitament educatius, però també aquells que potser no ho tenen en el centre o no ho han tingut fins ara. I aquí també hi entren els serveis, equipaments, polítiques, departaments culturals. Com podem traduir això a la petita infància? Jo crec justament que si parlàvem de cohesió i d'itineraris, de recorreguts, hi ha un valor enorme en què els primers anys, evidentment, marquen moltíssim, marquen els hàbits i determinen també en una mesura molt gran els hàbits culturals futurs, també l'ús dels espais, dels serveis, dels equipaments culturals. I per tant, tenim l'oportunitat de fer això amb les noves persones de la nostra societat i de poder-ho fer amb les seves famílies també, per acompanyar per acompanyar les famílies en aquests hàbits culturals, per detectar també les necessitats culturals i les barreres que hi ha en l'aprofitament últim de totes les oportunitats culturals al seu entorn. Per tant, jo crec que les polítiques de petita infància poden ser alhora llavor de la societat que volem, és a dir, fem que es trobin els que no es trobin, que accedeixin els que no accedeixin, que tinguin els hàbits culturals els que no els tenen, que reconeguem els que no estan reconeguts, i alhora que sigui un banc de proves. És a dir, perquè tenim l'oportunitat de posar al servei de la petita infància i al servei del seu dret a l'educació i del seu dret a la participació cultural tots els agents que ens hem de corresponsabilitzar. Per tant, no sé quant de temps tinc, si no jo tiro un minut més. Vale. Només un parell de punts més. Un, ja ho he dit, és aquesta idea que ho pensem sempre en com això obre les portes a la participació a la comunitat. El segon és, i abans es parlava d'espais públics, entendre també els equipaments culturals, els de proximitat, però també els grans equipaments culturals com a espais públics dels quals tothom s'ha de poder apropiar i tothom s'ha de poder sentir seus, i també els infants, i per tant tota aquesta mirada que dèiem de la plaça, dels carrers, també aplicar-la en els equipaments culturals que són espai públic, perquè són de tots i els paguem amb els nostres impostos tots. I un tercer element que també té a veure amb els hàbits, que és tot aquest valor que hem de posar jo proposo posar a la primera infància, si ha de ser la llavor de la societat que volem, de l'oralitat i de la tradició. I aquí, de fet, tenim un problema fins i tot en les classes mitjanes blanques. Perquè jo, si en pràctiques culturals hi ha alguna cosa que sigui la plaça on ens trobem tots, és el cantar junts. I aquí ho estem perdent. I per tant, jo crec que és important posar la cultura, també la llengua, perquè ha de ser també una porta d'accés als qui no tenen accés i als qui no els l'hem de negar, a la cultura, a la llengua, a la tradició oral, amb el reconeixement de totes, però garantint l'accés també a la cultura autòctona, i obrir portes i enriquir. Ha de ser l'oportunitat d'accedir al màxim de possibilitats de pràctica i d'hàbits culturals. Fa poc sentia l'entrevista a Catalunya Música d'una gran amiga, la Mireia Guià, que deia, jo crec que si... Ella és directora de l'Escola Municipal de Música Camp.sic, que si a classe serveix perquè escoltin el que ja escolten a casa, els estic estafant, deia ella. I per tant, sí, aprofitem totes les músiques, però aprofitem-les totes de veritat i que serveixi per omplir-los la motxilla, no per reconfirmar-los la motxilla que ja porten, no? Per enriquir-los
i per tant jo crec que també, de nou, la petita infància és quan més es carreguen una motxilla que els acompanyarà durant molt de temps. He fet unes idees una mica desordenades, però és que tinc uns apunts que després els podeu veure. Gràcies, Enric. Vale, doncs, arribats a aquest punt, no? Ara estem tots i totes d'acord, no? Hem creat un consens, més o menys en aquesta banda de la taula diria que hem creat un consens i s'ha explicat bé aquest consens, no? Això és una cosa que ha passat molt sovint quan es parla de drets culturals, no? Hi ha tot un seguit de declaracions, de cartes, de fets institucionals que fan aquest reconeixement i creen aquests marcs de consens, no? En l'àmbit dels drets culturals, el més significatiu segurament és la declaració de Friburg, que ja fa 15 anys, no?, que es va fer i que va ser segurament el primer cos, diguem, de document que posava fil a l'agulla en això, en aquesta voluntat de reconèixer amb una, segurament amb certa abstracció, no?, i amb voluntat desiderativa tot l'àmbit de drets culturals. S'ha anat treballant en diferents marcs també desideratius, la Carta de Roma o la Carta del 2020 o la Carta de Porto Santo de fa un any i poc, també continuaven en aquesta mirada de reconèixer els drets culturals. Però aquí el que es tracta ara i el que proposo ara a la taula és una cosa que hem fet també des de l'Ajuntament de Barcelona, que és intentar agafar tot aquest marc de reflexió i portar-lo a la pràctica, no? Aterrar-ho en fets concrets, en estratègies concretes, en projectes específics vinculats també a equipaments, a entitats, no? Sempre diem que la política pública, per fer una política pública transformadora, no només la pots fer des de l'administració pública, sinó que és imprescindible comptar amb tot un teixit d'entitats, col·lectius, institucions, fundacions, etc., que estan treballant en aquest interès en el que dèiem abans. I des de l'àmbit dels drets culturals això s'ha fet i s'està fent, no? Però segurament cal repensar aquest àmbit per incorporar altres vincles. Abans hem parlat de treball, hem parlat de ciència, de tecnologia, ara estem vinculant-ho, no?, amb la idea de petita infància, no? I aquí és on vull entrar, no? Ara que estem repensant el futur del Pla de Drets Culturals de Barcelona, no?, repensant-ho a 4 anys més, ara que la Generalitat està plantejant per primera vegada una llei de drets culturals, no?, que hauria de tenir elements vinculants i elements executius, no només de reconeixement abstracte, quina és la mirada que podem posar o quins són els exemples, quina és la concreció que podríem incorporar tant des d'una mirada municipal com des d'una mirada a nivell de Catalunya o a nivell de Ministeri, que podríem incorporar des de les àrees de cultura aquest fet del vincle entre drets culturals i petita infància. Com podem concretar, com podem passar d'aquest marc en el que ja estem d'acord i que és relativament fàcil a lo difícil, no?, que és concretar i portar-ho a idees concretes, ja siguin hipòtesis o ja siguin casos preexistents que coneixeu i que podem posar aquí en context. Gràcies, Dani. Pregunta per una persona que treballa a la universitat és una pregunta perillosa. Concretar, què vol dir això de concretar? No, al revés. Jo vaig estar implicat, per exemple, en l'elaboració de i el Lluís aquí, de la mesura de govern de cultura i educació, i crec que es va fer un esforç molt important d'intentar aterrar coses com aquestes. Tret de Barcelona, que bueno, ja coneixeu i ja feu i ja esteu parlant molt de la ciutat, jo sí que crec que hi ha un element clau, que és anem a fer... O sigui, anem a fer polítiques estructurals, o sigui, no anem a fer només plans pilots, no? Jo crec que a vegades quan parlem de temes que considerem importants però són emergents, ens quedem en la idea de no anem a fer un pla pilot i a veure què passa. Està bé provar, està bé fer una avaluació del que es fa de forma pilot, però jo crec que s'ha d'anar per la idea de política estructural, política específica, dirigida amb unes necessitats que identifiquem, però a nivell estructural, finançades com correspon. Crec que l'acord entre biblioteques i bressols anava en aquesta línia, no? Les biblioteques de barri, a més és molt interessant el matís, biblioteques de barris i bressols anava en aquesta línia, no? Anar primer per unes experiències concretes, però escalar aquesta idea. En tot cas, insisteixo amb això, que està molt bé avaluar, fer pla pilot, però si ens ho creiem, anem a fer polítiques estructurals, que no han de ser polítiques homogeneïtzadores. Evidentment, i molt menys la petita infància, el que no necessitem és homogeneïtzar la vida cultural de la gent. Ni tenim la legitimitat aquelles que us dediqueu i ens dediquem a això. Jo crec que hem de tenir molt clar que equitat i igualtat no és homogeneïtat, i molt menys en cultura, i molt menys en la vida cultural de la petita infància. Per tant, això és important. L'altra qüestió seria evitem també la tentació de la segregació, en el sentit de dir
no només la segregació per edat, el que penso és segregació del tipus de vida cultural. Cadascú amb la seva cultura, però ben separadets. No? O sigui, cadascú, cada entorn comunitari, familiar, de petita infància, bueno, que puguin desenvolupar el que vulguin o el que considerin culturalment valuós, però ben separadets de la resta. No? O sigui, crec que tant l'Ester, bon, tu, Dani i l'Enric, tothom apuntava la necessitat de fer política cultural, vol dir espais de negociació de la diferència. Espais de negociació de la diferència. Per imaginar si compartim alguna cosa, però sobretot és negociar la diferència. Això, al Prat de Llobregat, a l'espai cultural cèntric, ho fan molt bé, perquè ells han dit generarem espais per no fer res, per no dir-li a la gent què és el que culturalment han de fer. I a partir d'aquí, enriquim, connectem, fem projectes amb la gent jove, sobretot, que fa vida cultural a l'entorn, tant diguem-ne de l'equipament tancat com en la plaça que hi ha al costat. I acabo només, ja que hem parlat d'això de Barcelona, i estem parlant molt de Barcelona, i vosaltres coneixeu millor que jo, i sou protagonistes d'experiències de Barcelona, al web d'interacció de la Diputació de Barcelona hi ha molt bona referència a projectes pràctics, a projectes específics en els diferents àmbits que potser necessiteu i que podreu trobar de forma inspiradora. Jo sóc molt fan d'interacció i sempre intento recollir algunes experiències concretes a partir d'aquí. Ja la coneixia, però vaig tornar a trobar una experiència, i amb això acabo, que per mi és molt interessant a França, que es diu Mom Art. Ho fa una entitat que es diu Mom Art i ells han identificat i promogut 10 drets pel petit visitant dels equipaments culturals. Parlen de museus, però serveix, diguem-ne, per tothom. És a dir, promouen, identifiquen i promouen 10 drets que sonaran, diguem-ne, amb un punt filosòfic, però que són molt concrets. Els comento ràpidament. Has de poder, com a infant, visitar l'equipament al teu ritme. T'has de poder parar, si vols, has de poder passar ràpid per una sala, has de poder canviar seguint els teus pares, a la teva mare, o quedar-te amb el teu germà petit de 10 mesos. Així ho diuen. Has de tenir el dret a escollir, tenir una obra o una cosa preferida d'aquell equipament en la qual te puguis quedar. Fent això, si vols, tota la tarda, i no haver d'anar a veure tot el museu. Has de tenir el dret a fer-ho. Has de tenir el dret a tancar els ulls. I si tens por, diguem-ne, pots tancar els ulls per anar-te d'aquell lloc. Si hi ha un lloc de l'equipament i de l'espai cultural que no t'agrada, has de poder fugir. Has de tenir el dret a seure. Si vols, al terra, on no està pensat que seguis, on no està pensat que facis servir l'equipament d'aquella manera, tu tens el dret de fer-ho. Has de tenir el dret a copiar, a imaginar, a dibuixar i a imitar, si vols. Imitar el que veus en un museu, en una biblioteca o en un centre de vida comunitària. Has de tenir el dret a preguntar. Has de poder parlar. Has de poder parlar. No has d'estar sempre en silenci en la biblioteca. Has de poder preguntar i parlar. Has de tenir el dret a compartir les teves impressions. Si vols expressar-te i comunicar com et sents, ho has de poder fer. Si vols riure, també. Si vols riure, també ho has de poder fer. Has de tenir el dret a mirar els detalls. No només has de quedar amb la proposta que et fa l'equipament o la institució. Si tu te vols quedar en un detall, ho has de poder fer. Has de tenir el dret a no mirar-ho tot. Has de ser lliure en aquest equipament, en aquest espai cultural. I has de tenir el dret a inventar. Has de tenir el dret també a crear, a proposar, a fer la teva, en aquest sentit. I jo apunto, i ja amb això acabo, crec que la responsabilitat de les institucions és doble. És evitar que algú prohibeixi als petits infants que facin totes aquestes coses. Com a institució pública, tu tens un deure d'evitar la prohibició, en aquest sentit, però també has de tenir el deure com a institució d'assegurar que això es pugui fer. De donar les condicions perquè això es pugui fer i que es pugui fer en comú, que es pugui fer de manera compartida i no sempre les mateixes persones, amb la mateixa classe social i amb les mateixes característiques. Jo crec que és interessant també que potser cadascú de nosaltres pensi si en els nostres espais culturals som capaços d'assegurar aquests drets a la petita infància. Bé, en el meu cas, el tema d'aterratge, no, d'aquests propòsits, passa per un aprenentatge llarg d'haver-ho fet malament. Quan comences a fer-ho, ho fas des de les bones intencions, la bona fe, no? I nosaltres teníem clar que a Xanfrà volíem que fos un espai no segregat i volíem fer servir l'excusa de les arts com a pol d'atracció. Sabíem que
i amb això no ens vam equivocar, que les famílies ja mobilitzades vindrien, i així va ser. La manera de poder mobilitzar col·lectius i famílies no mobilitzades passava per el treball en xarxa amb les entitats socials del territori. Que jo sóc molt conscient que els companys del Casal dels Infants o de Gavina o de moltes vegades rondinen o reflexionen sobre el fet de que en un barri com el del Raval, que és on jo en puc parlar perquè és on estic ubicada, hi ha un alt índex de segregació escolar a les escoles, però és que a més per poder participar en un centre obert o en determinats casals has de ser pobre de solemnitat. O sigui, si tu vols portar els teus fills pagant a un casal o un centre obert, no els pots portar. Per tant, perpetuem la segregació. Per tant, era molt important generar oportunitats, espais on ens carreguéssim aquesta segregació. Val? Aquesta era la voluntat. Aquesta voluntat va començar a funcionar precisament a partir d'aquestes enxarxats. El procés d'accés, participació, comunitat, generar comunitat i governança del que parlava el Nico, jo entenc, o des de Xanfrà, el percebem com un procés. Val? I aquests drets i altres, i també els drets que la meva llibertat té a veure amb la de l'altre, i el respecte dels espais kinestètics, i amb la petita infància, això, digue-li amb un nen de P3 que sigui solidari, o de 2 anys, és difícil. De moment està col·locant el seu límit i la seva persona ja prou feina té. No? Però com diu Philippe Mérier, no? L'escola no és una democràcia, l'escola s'aprèn la democràcia. No? Aleshores, com treballem tots aquests processos i com els anem aprenent nosaltres també. No? Aleshores, per exemple, us poso un exemple molt clar, en petita infància. Nosaltres vam començar amb la Fundació Escó, ja fa més de 10 anys, a treballar amb espais de mare-nadó, que en alguns anys també hi hem participat amb Casal dels Infants i amb l'espai familiar. Sabeu per què venien les mares? Perquè venien a canvi del cheque leche, però infància de la caixa. Sí? Cheque leche. Cheque leche, aleshores, el marit deixava venir a participar en un espai no mixte a la mare. Al cap de 4 anys, si em pregunteu si ens agradava el cheque leche, no. Ara, al cap de 4 anys, ja hi havia el vincle fet i ja venien. I ara ja venen mares que s'ho diuen boca a orella més enllà de les fundacions o dels espais. Per tant, comença a mobilitzar-se la família perquè vol. Sí? Què ens va passar? Que aquestes mares que venien a l'espai de matí, mare nadó, després no apuntaven ni aquests nens de més grans ni els seus nens grans a participar de les activitats que volguessin a la tarda. Val? Vam trigar, perquè som una mica totxos. I aleshores vam fer un taller de mares amb criatures de P3, perquè ja van a l'escola, per tant, aquí sí que ja les escolaritzaven, perquè les que venien a mare nadó no anaven a escola bressol i moltes tampoc a espai familiar, a la tarda. I aleshores les mares van començar a veure què passava a la tarda. I aleshores van començar a preguntar, ai, jo tinc un nen de 10 anys, també pot venir? Sí, també pot venir. No? Una altra cosa que hem après, hem d'estar oberts tot l'any a que s'incorpori qualsevol persona que ho necessiti al llarg de tot l'any. No hi ha un període de matrícula ni d'inscripció. Si algú ve arriba al maig, doncs arriba al maig. Sí? Una altra cosa que hem après, vam començar en franja adolescent, vam anar baixant fins a mare nadó i hem anat pujant fins a adults. I també salut mental i també per un tema de permeabilitat. Com es fa això des de les polítiques públiques? No en tinc ni idea. Per què? Perquè al final això són coses de proximitat. Les polítiques públiques per fomentar això han de ser generoses i han de fer una cosa molt difícil, que és confiar. I costa molt, perquè igual que es ve de la inèrcia, que es ve del concepte de la cultura, es ve d'una desconfiança endèmica a dins de les pròpies administracions, entre elles. I es ve d'una desconfiança endèmica a dins del propi teixit entre nosaltres. I o ens comencem a fer-nos confiança i assumim que fent-nos confiança potser ens equivocarem. Segurament ens equivocarem. Però si ens equivoquem des de la voluntat d'incorporar l'error, John Dewey, Sean, no? De l'assaig-error i de la reflexió a partir de l'error, segurament serem capaces de construir.
I sempre hi haurà els elements de construcció continus, no? Que ens han, aquestes tensions que sempre hi són i que ens mantenen vives. No? Aleshores, jo crec que des de les polítiques, i aquí sí que aniríem a governança, s'ha de ser molt valent políticament per intentar pactar una estructura que blindi determinades accions de dret més enllà dels cicles polítics, més enllà de si governo jo o governa un altre darrere, sí, blindem-ho. Va haver-hi un intent de pacte nacional per l'educació que se'n va anar al carajo. Vale? Intentem blindar algunes coses que no depenen, senyors i senyores, de les persones que en aquell moment són responsables polítiques, que hi estaran 4 anys, 8. Sí? Per tant, com ho fem? I això vol dir que hem d'aprofitar quan la conjuntura política ens ho permet. I quan la conjuntura política ens permet repensar una governança des de les polítiques culturals. I són valentes i valents per jugar-se-la i fer-ho. Aquesta és altra cosa. Gràcies. Clar, jo crec que té, si ho pensem en termes de polítiques i a més de grans polítiques, té aquesta dificultat que, de fet, quan pensem l'educació 360, ja n'estem convençuts, que són d'articulació molt local. I a vegades tan local que local no vol dir ni a municipi, vull dir, en una ciutat com Barcelona, no? És a dir, que al final és de veure quins agents tens i com es corresponsabilitzen. Però, clar, alhora hem de fer que aquesta garantia de drets no pivoti sobre la iniciativa i l'empenta d'equips singulars, sinó sobre la garantia d'un sistema. Llavors aquesta és la gran dificultat. No tinc resposta, eh? Justament amb Educació 360 estem començant a construir per fer aquest salt a pensar com ha de ser un model de política nacional per garantir el dret a l'educació més enllà de l'escolarització obligatòria, però ens atrevem a fer aquest salt després d'haver estat, no, 5 anys l'Aliança treballant, doncs, amb gairebé 200 municipis, provant moltíssimes experiències a nivell local. Per tant, hi ha un element, o sigui, un pes molt gran d'això que deia l'Ester, que és de confiar. També n'hi ha un altre, que és que sovint, i ho hem de fer, reclamem més recursos. Però hi ha una cosa també molt important, que és revisar què estem dedicant als recursos que ja estem dedicant. És a dir, hi ha... I ara farem una cosa així com amb confiança, eh? Però quan hi ha aquestes coses del 2% per la cultura, que hi hem aixecat el cartell, i hem anat a les rodes de premsa, i som. Però també penso alguns moments, bueno, un moment, eh? Si no ens serveix per preguntar-nos a què els dediquem, si els hem de dedicar el mateix, igual, ho hem de fer igual, jo no sé si els vull, més diners per la cultura. Bueno, ara això, no sé si això queda gravat, però... és a dir, aquests equipaments... A què s'estan dedicant i a qui s'estan dedicant. Llavors preguntem-nos això i llavors després fem un més gran, a més, però si no, no n'hi ha prou. Jo crec que aquí hi ha una corresponsabilitat de les administracions a nivell vertical, evidentment, però també una corresponsabilitat d'experteses. I llavors anem a posar exemples com concrets, eh? Ho penso a molt petita escala per després pensar-ho a una escala més gran. Jo vinc de l'EMCA, del Centre d'Arts de l'Hospitalet, de l'Escola de Música, Teatre i Dansa, i en parlo perquè és on he estat 10 anys, no perquè em sembli que és on ho facin millor, no ho penso, però justament l'EMCA no treballava amb infants més petits de 4 anys durant els seus 10 primers anys d'existència, i llavors vam dir, bueno, és una assignatura pendent, és una cosa que en algun moment havíem de fer i no ho havíem fet. I evidentment quan vam decidir fer aquest pas, vam obrir uns grups, sí, en família, perquè vinguin les famílies, etc, mirant que no sigui un espai només pels blancs de classe mitjana, etc, etc, però vam dir, per fer això hem de comptar amb les escoles bressol municipals i amb el CDIAP. No només per anar dintre l'escola bressol a fer-hi unes activitats, que també ho hem fet, però sobretot que aquestes activitats fossin perquè les professionals d'aquestes escoles es poguessin nodrir de l'expertesa d'un centre d'educació artística i perquè aquest centre d'educació artística es pogués nodrir d'una xarxa d'escoles bressol municipals que són les expertes en l'atenció a la primera infància. Per tant, una corresponsabilitat de les expertes, que vol dir reconèixer l'expertesa mútua, i vol dir també entendre que un és responsable d'allò de què l'altre s'està encarregant principalment. M'explico? És a dir, som el Servei Municipal d'Educació Artística,
però l'Escola Bressol Municipal entén que té una corresponsabilitat en l'educació artística de la població. I nosaltres, que som, també assumim la corresponsabilitat que tenim a l'educació de la primera infància, que no podem fer sense aquestes escoles bressols municipals. Això també es trasllada als grans equipaments. I per tant, que hi ha un element que se m'acudia ara, que és el de desconfrontar els hàbits culturals d'infants i adults. Ja fa temps que hem deixat de parlar del teatre infantil i en diem teatre familiar, perquè entenem que ha de ser una experiència també dirigida als adults que van en aquests espectacles. Una mica com es deia de l'espai públic, a la plaça també els bancs perquè els adults hi estiguin a gust i s'hi quedin més estona també mentre els infants juguen. Doncs poder-ho pensar al revés també, i que quan els adults van al teatre o van sí, als equipaments culturals, a l'auditori, quin espai hi ha per als infants també. A vegades vol dir unes pràctiques culturals compartides i que hi siguin junts, o a vegades pot voler dir també unes experiències que són diferents per als adults i per als infants, però que faciliten que hi siguin alhora. El Mercat de les Flors és bastant un exemple de moltes d'aquestes pràctiques en aquest sentit, de corresponsabilitat de la seva expertesa en la dansa i en l'educació de la dansa, en les escoles a Barcelona, entre d'altres coses, i per tant em sembla molt, molt rellevant la seva experiència. També el nom no fa la cosa, però és important també el nom de les coses. El Mercat de les Flors, per exemple, ha situat, i ara no recordo com n'hi diuen, però ha situat en el seu organigrama la part educativa i comunitària com una àrea més, al mateix nivell que la programació artística que fan. Perquè és tant la seva missió, l'una cosa com l'altra. I no com hem acostumat a fer en els equipaments culturals, que és que penja d'una política de públics o d'una política fins i tot de comunicació. Que no vol dir ara que els equipaments d'aquesta ciutat que tenen els serveis educatius penjant de comunicació no facin coses valuoses, però explica molt com entén un mateix la missió, on les col·loca en l'organigrama i com les anomena. I un darrer element que també em sembla molt rellevant si ho pensem a grans polítiques estructurals, que és, sí, nodrim-nos mútuament de les experteses, però també enriquim-nos les experteses des de la formació inicial. I per tant, que la formació inicial dels educadors, que cantem, és a dir, la Trieu de Desestera, en unes altres jornades en què vam coincidir, o sigui, cada vegada a les facultats d'educació de magisteri es canta menys, i hi ha menys presència de les arts i hi ha menys música. Per tant, evidentment, mentre no solucionem això, ens haurem de nodrir mútuament de les experteses, però també hem de tenir l'aspiració d'elevar aquesta, diguéssim, els hàbits artístics i les capacitats artístiques i la pedagogia de les arts en els que s'encarreguen de l'educació generalista dels infants. Jo crec que aquí es van fer una carta amb un contingut molt interessant, el recorregut ja el veurem, de les arts i l'educació amb el fòrum que hi va haver a l'abril passat, no? Hi havia el Departament de Cultura, el d'Educació, el d'Universitats, veurem cap on arriba això. És la primera vegada que s'asseuen en una taula per signar coses que van en aquest sentit. I un últim, ja sé que l'anterior he dit que era l'últim, però era el penúltim. Hi ha un element que a mi sobre lo de les noves centralitats i les perifèries a mi sempre em preocupa, que és, d'una banda, tenim uns sectors que no eren en el centre i per tant no hi tenien accés. De l'altra, hi ha unes pràctiques i unes manifestacions artístiques que eren a la perifèria i no posàvem sobre l'escenari. I aquí hi ha dos processos que passen alhora. Compte, no fem una metaperifèria i reservem els marges per als que eren els marges. I per tant, obrim també veritablement totes les manifestacions artístiques i tots els hàbits culturals per a tots els sectors. Perquè si no, correríem el risc de barrejar, creuar els dos processos de manera que s'anul·lin mútuament. Ara m'encantaria entrar en la conversa, però no és el meu paper. I obro ara cap en fora. En primer lloc, volia passar la paraula a la Fila Zero, que està ocupada aquí pel Lluís Ballbé, que segurament és una de les persones que ha tingut la responsabilitat d'aplicar, no?, aquesta praxis de la política pública en el vincle de dret cultural i petita infància. Lluís. Bé, gràcies per deixar-me un minutet.
Ha sigut un plaer escoltar-vos i penso que heu definit molt bé des del marc inicial d'on veníem, no? De les indústries culturals i entendre la cultura com a dret. Jo remarcaria aquesta idea, la idea de la cultura com a dret, però un dret universal que doni cabuda a tothom, com deies abans, no? I per fer-ho, perquè arribi tothom, del 3 als 16 anys ho tenim molt fàcil, perquè tenim un públic captiu a les escoles. I com ha dit l'Esther, a partir dels 3 anys vam poder vincular les mares i a totes, i amb molta facilitat. I per tant és una oportunitat molt rica d'utilitzar el sistema educatiu, però no per segrestar les accions culturals dintre l'àmbit del sistema educatiu, sinó perquè el sistema educatiu s'obri, perquè el sistema cultural s'obri i perquè s'estableixin aquestes connexions, aquestes aliances que enriqueixen a tothom, com es posava l'exemple d'Escola Bressol. Però amb el 0-3 tenim un problema, i és que no els tenim captius, perquè no hem aconseguit universalitzar. I aquí tornem al tema de l'inici, i és hem d'aconseguir universalitzar-ho en diversitat de formes, en diversitat de maneres, però hem d'aconseguir que tothom tingui dret a accés i poder-hi anar. Llavors, els centres educatius i els centres de la petita infància o els jardins d'infància, el nom que li posem en aquest centre que fos capaç d'acollir-ho a tothom, haurien de ser, igual que hi ha els CAPs, els centres de salut de proximitat, els centres d'atenció de proximitat, haurien de ser els centres de cultura de proximitat. Un centre de cultura de proximitat que fos un centre que connecta amb el fora, però que també agafa el dintre i el treu fora, i que passin coses que no passen ara. Avui en dia, quan un museu o una entitat artística important obre les portes a que una escola exposi alguna cosa, l'exposició no dura més de 2 hores, com a molt 24 hores, perquè no hi ha un reconeixement de les creacions infantils i juvenils i tampoc d'altres sectors de la població. No hi ha espais expositius per la creació de la gent que no és professional o semiprofessional. Però tampoc hi ha espai de teatre pel teatre amateur. S'han fet esforços, per exemple, amb el Pla de Barris, d'habilitar sales de teatres compartits amb els centres cívics i tal, que això ajudarà a mobilitzar. Però la gràcia seria que aquests centres de cultura i proximitat no només fos un centre per conèixer, sinó per reproduir, per construir cultura en totes les direccions. Una altra preocupació que em preocupa és això de la cultura de classe B i la cultura de classe A. Massa sovint el teatre infantil, el teatre juvenil, o el teatre familiar o el teatre escolar ha sigut de segona categoria. Hauríem de subvencionar perquè els equipaments públics, perquè el teatre lliure, perquè qui sigui faci produccions teatrals, musicals. Hem anat millorant, tenim coses de l'auditori, tenim coses al Liceu, tenim algunes coses de teatre, però hem d'anar millorant en aquesta connexió cultural, però no només, també donant sortida a la comunitat. I aquesta connexió que hauríem d'aconseguir hauria de crear unes aliances enriquidores per a tothom i teixir un teixit cultural potent que garanteixi tot aquest cercle que explicava el Nico. Trobo fantàstic tot el que heu explicat. Moltes gràcies, Lluís. Jo, abans de tornar aquí a la taula i fer el tancament, obrim paraula, si algú té algun comentari, pregunta, dubte. Si té gana. No? Ningú? Doncs, si teniu alguna cosa més afegir a partir del que comentava el Lluís. O sigui, el Lluís sempre diu coses molt interessants, o sigui, tot el que ha dit jo crec que té molt sentit. I la pregunta o la manera en què podem treballar la família, això ho discutíem en algun moment també amb el Lluís, com a subjecte de política cultural, no només com un objecte al qual no, ens estem adreçant, sinó la família com un espai que ho és de reproducció de desigualtats. Això està força estudiat, menys que altres desigualtats, com deia al principi, però és molt clar, tenim dades molt clares, com la família acaba sent, a nivell d'hàbits culturals, de pràctiques culturals, un espai de reproducció de desigualtats. I si treballem en la família, inclosos avis i àvies,
per generar vida o per connectar amb la vida cultural que ja hi tenen, perquè els infants 0-6 i en general tot tothom té vida cultural. No és que no tingui vida cultural, no és que hi hagi gent que no visqui la cultura. O sigui, tothom té vida cultural, no existeix el que no participa de la cultura. Això és una cosa que ens hem inventat potser inconscientment en el sector professional i que hem acabat estigmatitzant a la gent en aquest sentit. Però i si creiem o intentem connectar, enriquir, dialogar amb aquesta vida cultural que passa, que és universal, perquè està a totes les famílies, que és molt diversa i que és molt difícil també de connectar a vegades, i si ho intentem posant també la família i les famílies, en la seva diversitat en plural, com un subjecte de política cultural, com algú que ha de poder experimentar tant a nivell privat com a nivell públic la seva vida cultural i fer d'això un espai d'oportunitats i no de reproducció de desigualtats. Crec que hi ha això dèieu, teatre familiar, activitats familiars, jo crec que encara quan diem familiar estem pensant molt i gairebé de forma, no dic exclusiva, però sí de forma centrada en els infants. No pensem en termes familiars, o sigui, encara crec que hem avançat, però crec que no. Jo intentaria apostar per aquesta línia, no? D'universalitzar els drets en termes de la família com a subjecte, com a algú que és actiu i que té vida cultural amb la qual ens podem relacionar i enriquir. Si teniu alguna última idea curteta. Sí. Molt curta. És que ha sortit diverses vegades al llarg d'aquestes jornades i ara no em podria estar de no dir-ho jo. Que és, si mirem l'enquesta de pressupostos familiars, veiem que al llarg dels 10 anys no ha parat de pujar la proporció dels ingressos que destinem a l'habitatge i els que baixaven, en conseqüència, eren l'oci, la cultura i l'educació. I per tant, jo crec que també està bé de dir-ho, afecta el dret a l'educació, però afecta també a les pràctiques culturals, que haguem de destinar una part tan important dels nostres ingressos a pagar el lloguer. I per tant, també podem entendre aquí com a polítiques educatives i com a polítiques culturals la regulació dels preus dels lloguers, la pujada del salari mínim interprofessional i polítiques d'aquest calat, que són estructurals, que no han de tenir ni tanta articulació local ni tanta cosa i que són... No diré fàcils, perquè hi ha gent segurament fent moltes pressions perquè no tirin endavant, però que, com a mínim que les tenim clares i identificades. Això que diu l'Enric jo crec que és importantíssim. I després el fet que siguem conscients que si qualsevol família se li visqués un veto amb el seu dret a anar a assistir a un CAP, tindríem una revolució. Si se sentissin vulnerats els seus drets a l'escola, a la salut, tindríem una revolució. Però contínuament es vulneren els drets culturals i no hi ha cap revolució. Perquè en realitat no en som ni conscients moltes vegades de quins són els nostres drets. I això passa també a la formació inicial d'educadors i educadores. Sí? Abans l'Enric deia, jo soc del món coral i tota la vida he fet cantar i tota la vida he cantat. Jo ho reivindico. O sigui, s'hauria de sortir amb una motxilla cultural plena de cançons de diferents llocs. L'altre dia el Palol a l'escola Drassanes els va estar explicant tot el tema de com acostem a la llengua materna amb les criatures de P3. Han fet un projecte que ara l'empalmarem amb diàlegs de dona i que passarà alguna cosa guai, que és una cosa tan senzilla com que les mares de P3 canten cançons a bressol. Els nens de 5 a 6è, que són de Bangladesh o que són del Pakistan, la tradueixen amb aquesta mare, l'ajuden. Ara nosaltres les volem adaptar i les cantarem en angle i en català. Diàlegs de dona ha fet tot un treball amb els contes. Els contes, al final, tot el dia posem el focus a la diversitat. Ja ho sé que som diversos, ja ho sé, tots ho som i totes. Però i si posem el focus en allò que practiquem en comú, com a comunitat. Tots els nens juguen a passar. Tots els nens juguen a amagar. Tots els nens i nenes, totes les mares canten cançons a bressol. I si no, ara no, perquè duermes més con Disney i li poses corda, que és un desastre. Sí? Doncs tots aquests eixos, que no són banals, de veritat, que no estic parlant de petiteses, és el que cala
el que entra i el que ens fa entendre i viure el món d'una manera o d'una altra des que som petits i petites. I això els nostres infants hi tenen dret. Els nostres i els de Síria, pobrets. Tots. I hauríem d'estar fent vaga de fam, m'enteneu, socialment. Però és que no ho fem, perquè en el fons podem viure sense els drets culturals. I és més, la cultura imperant que se'ns menja continua sent la mercantilitzada. No? I aquí entraríem en un altre debat que és això. No la cultura, les cultures. A quantes coses hem de tenir accés? I com a mínim hem de saber que existeixen i que els podem experienciar. I una cosa molt important que ha dit abans l'Enric, i després hem de cuidar els itineraris. Perquè no pot ser que li diguis a una personeta, veus aquest caramelo tan maco? No és per tu. Per tant, si obrim una caixa de Pandora, l'obrim. I aleshores vol dir que el nen o nena que ha descobert el violí i que s'ha pirrat amb el violí, ha de tenir accés, per seguir. Que el nen que vol ser ballarí contemporani no cal que vagi a l'Oriol Martorell per poder entrar a l'Institut del Teatre, m'enteneu? Com ho treballem tot això? Perquè si no, els estem enganyant. I és responsabilitat nostra. Perdoneu, però és que ja estic molt... Gràcies, Esther. Bé, doncs, si una cosa queda clara és que l'àmbit de drets culturals té molt recorregut i és bastant, diguem, urgent començar a aplicar-ho. Em quedo amb algunes idees que han anat sortint. M'ha agradat molt una cosa que deia l'Enric abans, no? Vinculant aquesta... posant sobre la taula aquesta transversalitat que no havia sortit de les polítiques públiques per entomar el repte dels drets culturals. I és que qualsevol administració, qualsevol política pública que vulgui ser transformadora des de l'àmbit de la cultura, no només podrà fer política pública des de les àrees de cultura. Qualsevol política transformadora cultural passa per polítiques de drets socials, per polítiques de salut, per polítiques d'urbanisme, etc. etc. Per tant, aquest és un element absolutament central, que les polítiques culturals van més enllà dels sectors i van més enllà de les àrees competents habitualment. Una altra idea que crec que és important també perquè ha sortit aquesta necessitat de crear noves confiances entre la dins i la fora de l'administració, no? Noves corresponsabilitats, que deia també l'Enric, crec que és important, és a dir, la política pública no només la fa l'administració pública, i per tant és imprescindible coordinar-nos i treballar i articular dinàmiques público-privades i público-comunitàries per entomar aquests reptes. I un altre element que m'ha semblat suggerent, no? I que és políticament incorrecte, que és estem a favor dels creixements dels pressupostos en cultura, no? Aquest 2%, però per què? No? I aquest és el debat. No? Jo crec que em quedaria amb aquesta idea de per què volem els recursos en cultura si no és per lluitar per la democràcia i per l'interès general. Gràcies. A veure, ara, perfecte, moltes gràcies. A veure, en primer lloc, agrair aquest entre bambalines d'aquests dos dies, especialment a l'Ignasi, de l'equip, no? del CUIM, i a la Marga León, que avui no ens ha pogut acompanyar, però bueno, que al final és molta gent que fa possible que haguem pogut estar quasi bé 10 hores discutint, compartint, una mica amb aquest propòsit que ens dèiem el primer dia, no? De sortir una miqueta més sàvies i més convençudes i amb més llums de quines són, no? les línies fortes per seguir empenyent i enfortint, doncs, polítiques de petita infància per millorar, no? les vides dels nostres nens i nenes. Tinc una tasca ara impossible, que és resumir tot el que, no, amb aquesta intel·ligència col·lectiva que hem compartit, més de 20 persones a les diverses taules no, que hem pogut anar, doncs, compartint. Deixeu-me fer pinzellades, també un pèl desendreçades, però amb la Marga tenim la pretensió d'escriure també, no, algun article més de reflexió sobre el tema, i ja us el compartirem. En tot cas, sí que aquestes idees força que m'agradaria que ens quedessin com amb eco, no? En primer lloc, crec que és molt i molt evident, no? I vam començar així ahir,
la rellevància de l'etapa infantil, no? Entesa, no? En aquests 6 primers anys de vida dels nostres nens i nenes. Ja fa molts anys que això ho sabem, per tant no és un tema de que necessitem més ciència, més evidència, però potser sí que tenim un moment d'oportunitat d'evidenciar que ara és molt urgent. És molt urgent perquè tenim una societat més desigual, amb més pobresa infantil, que l'hem d'atacar des dels primers anys de vida. Tenim una societat més diversa i, per tant, hem de poder atendre totes aquestes diversitats i segurament estarà molt bé, no?, parlar més en termes d'educacions en plural, criances en plural, que encara parlem molt en singular. Tenim una oportunitat curiosa, paradoxal, amb la davallada demogràfica. Estem tenint cada dia, no?, menys infants a les nostres ciutats. En raó de més per atendre'ls millor i per generar, no?, ho tenim més fàcil per universalitzar, diguem-ho així, no? Tenim un univers més petit i, per tant, més fàcil universalitzar. I altres enormes reptes que han sigut com constants, no?, en aquestes jornades. El gran moment que ens alerta a tots de l'individualisme creixent, de l'aïllament social, de la soledat, i que es viu especialment, no?, en l'etapa de la petita infància, molt situat també, no?, amb les mares que crien soles. I per tant, el gran objectiu polític de treure la criança i la cura de la petita infància de les llars i d'aquesta visió tan familiarista que hi vam tenir ocasió de parlar-ne molt i portar-ho a l'àmbit d'un afer de política pública de primer ordre que va molt més enllà de gestionar, cuidar les criatures a l'escola bressol, que aquest és el pal de paller, no?, de les polítiques de petita infància, però amb una mirada, doncs, això, molt més oberta, amb aquesta obsessió que ha sortit pràcticament a totes les taules d'arribar a tothom i especialment a qui més ho necessita, no? I això és urgent també fer-ho per un últim argument que també crec que ha sigut una constant, que és que vivim un moment de moltes incerteses, de moltes pors i d'un element, no?, de diguem-li salut emocional, diguem-li de malestars emocionals, que necessita encara més poder fer comunitat, poder-nos trobar, reivindicar sí o sí, no és una cosa a més, sinó ha de ser central en les polítiques públiques, en totes elles, aquesta generar condicions d'espais de trobada, però no és només sumar-nos, sinó barrejar-nos i ser-hi tots i no estar, no?, en la individualitat i en la soledat, doncs, del que encara, no?, massa sovint és la petita infància a les nostres cases, no?, i a les nostres famílies. Per tant, trencar aquest familiarisme, no?, i anar cap a donar molta més centralitat a la petita infància en les polítiques públiques. Crec que també han sortit 5 grans idees d'elements que hem de sumar, no? Ahir ens vam centrar molt en sumar universalització i alhora enfocament específic en els col·lectius que tenen, no?, que afronten les pitjors circumstàncies en termes de pobresa infantil, en termes d'obstacles culturals, d'accés a la informació, sí? Tota mena d'elements que vam posar sobre la taula, però que l'horitzó d'universalitzar no ens faci perdre que no podem, que no és un cafè per a tots, perquè encara estem lluny de cobrir, no? Si a Barcelona tenim 35.000 infants menors de 3 anys i pràcticament el doble, no?, fins als 6 anys, només un de cada 4 els tenim a les escoles bressol municipals, no? I és un percentatge altíssim en relació a les ciutats d'Espanya, o sigui, som la ciutat que tenim, no?, que podem atendre molts més infants. Però, malgrat això, estem lluny d'universalitzar, no? Per tant, partint d'aquests equipaments que tenim, que són meravellosos, aquesta capacitat instal·lada que també anomenàvem, no?, aquesta xarxa que a Barcelona és molt potent, però que tots i cada un, no?, dels municipis, que també heu vingut moltes persones d'altres municipis, diputació, etc., cadascú té els equipaments que té, l'espai públic que té, però és des d'aquí, no?, que hem de poder obrir i obsessionar-nos per arribar en aquests que no estem arribant, no?, i fer-ho amb aquesta barreja social, no?
Una altra idea que dèiem, que ha sortit molt avui, aquest matí especialment, no? de sumar educació i criança, que no podem parlar d'una cosa sense l'altra, ni una per sobre de l'altra, perquè si no perdem l'eix central, no? de cuidar, no? el creixement, el bon desenvolupament dels infants. Un altre element, i les pròpies jornades són un reflex d'això i que s'ha posat també molt en valor, que és sumar la pràctica professional, la recerca, l'acció política, entesa també com es deia ara, no només des del lideratge públic, no? des dels governs municipals, des de les administracions públiques, sinó també la política i l'acció que es fa des de moltíssimes entitats, des de les pròpies escoles, que com decidim, com atenem, no? i com obrim més o menys les portes, doncs, també és una acció política importantíssima. I sobretot aquesta idea de permetre'ns tenir molts barrets a l'hora de parlar de la petita infància. No en fem prou amb el barret de les polítiques educatives. Necessitem sí o sí les polítiques de cures, que per sort també estan guanyant centralitat i potència, no? Amb aquest repte que tenim encara d'un estat del benestar feble. No? Anem guanyant més pes de les polítiques de cures i la criança dins de les cures l'hem de seguir reivindicant, perquè si no a vegades acabem només parlant de cures de la gent gran o en situació de malaltia. Òbviament polítiques socials, n'hem parlat moltíssim, culturals, venim de parlar d'això, i també comunitàries, les polítiques comunitàries que també són un element transversal en moltes de les polítiques, no? locals i públiques. Ho dic perquè encara estem, no? molt escolacèntrics, diguem-ne, quan parlem de petita infància, i és un dels grans reptes d'això, de moure'ns amb comoditat amb tots aquests barrets, que tindrem moltes més oportunitats d'aconseguir el que pretenem en el fons, no? que és visibilitzar molt més la petita infància, les seves necessitats, i generar unes polítiques que parteixin de tots els suports públics que calen perquè les famílies puguin fer de famílies i, per tant, no, els infants, en tots aquests primers anys de vida tan importants, tinguin tots els entorns i tots els suports per créixer feliços i amb el benestar i els entorns que volem que creixin. No? Jo em quedaria amb tres paraules, diguem-ne, crec que han anat sortint. Una potser ha sortit menys i que crec que l'hem de reivindicar molt més, que és tota la perspectiva feminista i de justícia de gènere. Avui ha sortit força, però crec que de tot el que estem parlant i com ho estem parlant, no? avui hem reivindicat molt no només el repartiment de les cures, no? i de la criança, sinó també la democratització, no? amb tots aquests suports, però òbviament que les tasques estiguin, no? Repartides amb equitat de gènere i posar en valor la pròpia tasca de la cura, que això és eminentment feminista també. No? Per tant, un, no? justícia de gènere i feminisme. Dos, justícia social, ha sigut un clarament dels fils conductors de totes les jornades, és un tema que ha sortit en totes i cada una de les taules, i com l'etapa vital de la petita infància és socialment estratègica per aquesta justícia social. I tercer i últim, fer-ho en comunitat. No? Aquesta comunitat que ja necessitem com l'aire que respirem, no? pels adults compartir la criança pel bé, no? d'aquest interès col·lectiu i aquest bé comú que esperem, doncs, que sigui la petita infància a tots els nostres pobles, ciutats, escoles i en tots els entorns. Així que poca cosa més, agrair-vos moltíssim, no? tot això, tot el temps compartit i la intel·ligència col·lectiva, especialment els que heu vingut, no? de Madrid, les connexions que hem tingut amb París, amb Lyon i Menorca també, no? que han vingut també de lluny. I això, dir-vos ultimíssima cosa, no sé si Ignasi pots passar una informació importantíssima, i és que acabem amb punts suspensius perquè precisament la setmana que ve
des de, aquí no des del CUIM, sinó des de l'Ajuntament de Barcelona, organitzem unes jornades molt centrades en, no, en tots els professionals que esteu, no, treballant amb la petita infància directament, i que ve a recollir moltes de les coses que hem parlat aquests dos dies. És les jornades de petita infància, grans oportunitats, educació, criança i comunitat, amb aquesta idea de com anem obrint molt més, no, aquestes bressol perquè esdevinguin cases de la petita infància, aquesta idea, no, d'anar integrant i que hi passin moltes més coses més enllà del servei essencial d'escola bressol. I tinguent, no, aquests espais, doncs, tindrem també, esperem, no, molta més potència, visibilitat i cura i atenció a la petita infància. Així que moltíssimes gràcies. Aquí aquesta falca d'última hora, per qui no sapigués la jornada de la setmana vinent. I moltíssimes gràcies. Adéu-siau.